Tu sí que ets important, converteix-te en sangfluencer. És el lema d'enguany de la Marató de Donants de Sang de Vic, que se celebra aquest dissabte, dia 26 d'octubre, de 10 del matí a 9 del vespre, a la sala modernista del Casino de Vic i també a la unitat mòbil que s'ubicarà a l'exterior d'aquest edifici. La jornada es planteja amb l'objectiu d'aconseguir el màxim de donacions possibles. Aquest any, la veritat és que bueno, ens hem posat una mica no, amb el, novament amb l'objectiu aquest d'aconseguir una participació al voltant de 350 persones que vinguin, amb la importància que té al darrere, que sempre recordem que darrere de cada donació pot salvar fins a 3 vides. Per tant, les hem de multiplicar totes aquestes donacions que tindrem al llarg de la jornada doncs per 3 malalts que rebran cada un dels components sanguinis. En aquest cas és especialment necessària la donació de sang per contribuir a millorar les seves reserves, que a dia d'avui són de 7 dies, quan el nivell òptim és de 10. En aquests moments al banc de sang tenim unes reserves aproximadament doncs, de 7 dies, quan la situació normal haurien de ser de 10. Moltes vegades, ara estem a la tardor i per nosaltres és important la màxima participació al llarg d'aquests mesos, perquè ens enfrontarem novament amb unes dades també una mica complicades, que seran els Nadals, encara que encara falti, però per nosaltres ja no tant. I per tant, aquestes accions i aquestes jornades són molt importants perquè al llarg de tot el dia aconseguir el màxim de donacions fa que pujaran aquestes reserves que, com deia, eren una mica més justes. L'esdeveniment estarà dinamitzat per la música, els castells i els balls, unes activitats paral·leles que tenen l'objectiu de donar suport a la Marató i convertir-la en una jornada festiva. Hi ha activitats al matí, des de les 10 del matí, que és l'hora que comencem, fins als vols de les 12, que serà quan venen els castells, els segals d'Osona. I per part de la tarda hi ha activitats doncs, de tots tipus, per totes les edats, des de la gent jove, la canalleta, fins a gent gran, com per escoltar el tam-tam gospel, per exemple. Hi ha gent que està ens vindran a ballar també, com Quick Swing. Tot plegat per fer festa i perquè animar la gent i a veure si la gent es ve i se'ns enviats a donar sang. I agrair des d'aquí a tota la gent que ens col·laboren i ens ajuden i fan possible que tot plegat sigui una jornada una mica festiva i així tot plegat col·laborar que les donacions siguin que es vagin en augment. A Catalunya cada dia calen unes 1.000 donacions per fer front a les necessitats dels pacients que estan ingressats tant a les clíniques com als hospitals.